Diada de gegants i capgrossos a Caldes de Malavella. El centre de la vila va viure aquest dissabte la presentació en societat d'en Grau i la Mel, els dos nous gegantonets que s'afegeixen a la família de la faràndula caldenca. Amb motiu del nomenament de Caldes de Malavella com a ciutat gegantera 2025, la colla gegantera va encarregar dos nous gegantonets perquè els puguin portar els més joves de l'entitat. Aquest dissabte passat, la Casa Rosa va ser l'escenari de la presentació oficial dels dos nous membres de la colla, envoltats d'una festa gegantera que va atreure desenes de persones. Els gegantonets de Montornès van ser els padrins dels nous gegantons caldencs i van oferir un petit espectacle per amenitzar el matí. Durant l'acte, en Grau i la Mel també van ballar per primera vegada, portats per la secció de mainada de la colla gegantera de Caldes. La jornada va començar a les 11 del matí i es va arrodonir amb una xocolatada per tots els assistents. Recordem que el municipi acollirà els actes de la 36a Ciutat Gegantera 2025, que se celebrarà del 6 al 8 de juny de l'any vinent. La colla gegantera està immersa en els preparatius i ja ha fet alguna reunió de seguiment amb l'agrupació de colles geganteres de Catalunya. L'entitat ja té força avançat el calendari i agenda d'activitats pels 3 dies de celebració i està treballant també amb la resta d'entitats de Caldes de Malavella per fer la 36a Ciutat Gegantera una qüestió de tot el municipi.